Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada. Aquesta setmana en farem un de molt original i molt bonic. És per penjar les pinces de la roba, mireu. Veieu? Així les guardeu. Original i xulo. Vinga, comencem. Aquestes dues peces han de fer 32 x 36. Aquesta altra fa 32 x 29. I aquesta 32 x 16. Posant les dues peces grans a la vegada, marqueu la forma del vostre penjarrobes. Doblegueu les dues a la vegada i talleu. Jo li he fet aquesta forma i he sobreposat la peça gran a sobre la de 29 x 32. Retallaré per marcar la mateixa forma que en la peça inferior. Per fer la boca per on passaran les pinces, jo marco 5 centímetres i faig la forma corbada. Ara la tallaré. No és important que quedi exacta. A la peça petita, que serà la part superior del nostre penjarrobes, la dobleguem i posem la peça gran a sobre i marquem la mateixa forma i retallem l'excés de roba. En aquesta mateixa peça petita marcarem a 5 centímetres, farem una corba i ho retallarem. La composició serà la següent. Això és la part de l'esquena, això és la part interior. Aquesta és el nostre penjarrobes, aquesta és la part de baix, per on posarem les pinces, i aquesta és la part del damunt que taparà el penjarrobes. Podreu agafar un biaix a metres o podeu fer-vos el vostre propi biaix, tallant-ho així en diagonal. L'amplada del biaix és de 4 centímetres. El nostre biaix ha de tenir la llargada de la peça. Com us he dit, marqueu 4 centímetres i feu dos biaixos. Aquests biaixos els col·locarem un en cada part de l'obertura. Començarem, com sempre, col·locant el biaix per la banda del revés. Ara farem el repunt pel dret. Fixeu-vos, doblegueu dues vegades i passeu el repunt. Si veieu el sistema una mica complicat tallant-ho i fent-ho així d'aquesta manera, recordeu que podeu comprar-lo a metres i ja ve tot preparat. Ara repetim la mateixa operació en l'altra banda de l'obertura. Veieu com ha de quedar? Col·locarem les dues peces grans que estiguin les dues drets a la part exterior. Les subjectarem amb agulles de cap i farem l'obertura de dalt, que és per on passarà el coll del penjarrobes. Farem el mateix en aquest costat, que és l'altra part de dalt. Ara fixeu-vos bé com col·loco aquestes peces. Primer la part superior, veieu? I per sobre poseu la part inferior. Així. Dret amb dret. Aguanteu-vos-ho amb agulles. Penseu que aquesta part de dalt ha de quedar oberta, que és on hem fet l'obertura. Ara anem a cosir tot el voltant, menys el trosset de dalt, que és per on sortirà el penjarrobes. Recordeu rematar bé on estan les juntures. Ara passarem l'overlock a tot el voltant.
A molts llocs el deixen així, però jo aniré un pas més enllà i li donarem volum. Fixeu-vos bé com doblego les cantonades. Jo m'ho subjectaré amb una agulla de cap. Farem el mateix procediment a les dues cantonades inferiors. Ens les subjectarem i passarem a 3 centímetres un repunt horitzontal. Ara cosirem les dues cantonades i després passarem l'overlock. Li donarem la volta i ho planxarem. L'últim pas serà col·locar el nostre penjarrobes. Ara ja està acabada la nostra bossa de penjar les pinces, així de xula. Què us sembla? Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al canal de YouTube.